Bon dia, patinaires. Hola, bon dia. Hola, Jesús. Bon dia, Mireia. Avui és dia 1 de novembre. És la segona part del campionat de la International DIPAP Cup. Però són la 1 del migdia i encara no hem sortit. Què ha passat, Jesús? Efectivament, Mireia, com tu pots veure, realment aquí tenim una situació una miqueta perillosa, perquè tenim una borrasca centrada a la Mediterrània que no ens deixa bellugar massa. És a dir, hi ha unes onades de més de, jo diria, un parell de metres. Aquesta nit el vent ha bufat a més de 30 nusos, que això és moltíssim, i realment ara estem una miqueta a l'expectativa. No hi ha prou vent per sortir a navegar, hi ha les onades aquestes, per tant, hi ha una bandera d'aplaçament hissada. Aquesta és la situació d'espera. Diries que per això hi haurà la possibilitat de poder sortir d'aquí una hora, més o menys? Jo crec que jo voldria tenir aquesta esperança, el que passa que el temps mana i la seguretat està per davant de tot. D'acord. Hem vist que els patins no estaven a la platja tal com els van deixar els patinaires, sinó que els veu entrar en un pàrquing que teniu darrere del club. Efectivament, aquesta nit, com t'he dit abans, el vent bufava més de 30 nusos i a les 9 de la nit l'equip nostre de Barra, tota la plantilla, d'una manera espontània i perquè estan ja, diguem-ne, formats en aquestes situacions, han vingut aquí a agafar tots els patins i els han emportat cap al pàrquing, perquè no és un pàrquing de patins, és un pàrquing quan hi ha, diguem-ne, a l'hivern, quan hi ha algun problema, doncs llavors fiquem-ne. I has de dir que els molts d'Altafulla, que és un poblet que està al costat més petit que Torredembarra i una miqueta més lleig, que han vingut i ens han ajudat satisfactòriament. Molt bé, aquesta col·laboració doncs, és d'agrair. I tant. I ara jo vull preguntar-te una mica per l'activitat que té el Club Marítim Torredembarra, amb la vela. No sé, què està fent últimament? Mira, a Torredembarra l'activitat de l'hivern, bàsicament, a part de les regates que anem fent, com aquesta, que és internacional, i han vingut gent de fora i de més, però bàsicament tenim un conveni amb un centre d'ensenyament que es diu Antina, que està aquí a darrere, i cada dia, durant la setmana, els nens surten amb vaixells nostres, amb monitors nostres, perquè hi ha un conveni amb aquest centre. Diguem-ne que és una activitat que a nosaltres ens omple moltíssim, però que trobem una falta de col·laboració evidentíssima per part, diguem-ne, de l'administració pública. Estem fent una activitat a nivell de vocació pública, però no hi ha aquesta mateixa, diria jo, aquest enteniment per part de l'administració pública perquè ens ajudi, ni que sigui mínimament per portar aquesta activitat a bon port. Ara que parles de l'administració pública, abans em comentaves que s'havia acabat el termini de la concessió per costes? Sí, és veritat. Nosaltres teníem 25 anys de concessió per ocupar aquest domini públic. S'ha acabat el termini. I què es farà a partir d'ara? D'entrada costes no ens volia aquí per res, però com que això ha passat a la Generalitat té una miqueta més, sembla ser, de sensibilitat, i ens ha dit que hem de presentar una petició nova amb un projecte nou i estem en aquesta situació. El que passa que ells tenen, tant Costes de Madrid com Costes Catalunya, tenen una idea, jo crec que una miqueta equivocada de la que són els clubs nàutics. Per què? Perquè els clubs bàsicament estan formats per socis que uns naveguen, altres no, però a nivell familiar, és a dir, ve aquí la família, venen els nanos naveguen, els pares estan aquí, hi ha un restaurant, hi ha una zona, diguem-ne, de cèsped, hi ha una zona de pàrquing, i la Generalitat el que vol saber o vol veure amb aquest tipus de ports només una base nàutica. Què vol dir? Només vaixells i gent navegant, però s'obliden que a darrere tot ha d'haver-hi la família, d'haver-hi les ganes de l'amistat de la gent i l'espírit, diguem-ne, de competitivitat amb els altres clubs i demés, i per aquí jo crec que no van bé, però bueno, estem en aquesta situació. Esteu lluitant ara mateix. Per aquesta situació, sí. D'acord, tant de bo aconseguiu alguna cosa pròspera pel club. Aconseguirem segur. Molt bé. L'altre dia, navegant per la vostra web, vaig llegir que sou una entitat d'utilitat pública, sou considerats això, no? Jo voldria que m'aclarissis una mica aquest terme, per qui no sàpiga què significa això. Nosaltres vam ser la primera entitat a nivell de club esportiu, club nàutic esportiu, jo crec que de tota Espanya, de Catalunya segur.
Per què vam fer això? Bàsicament per tenir una posició més forta a l'hora de negociar la continuïtat de la concessió o demanar una nova concessió. Per què? Bueno, perquè això, diguem-ne, modificant els estatuts, donant peu a que el club fora més obert, diguem-ne, establint una sèrie de serveis socials cap a l'Ajuntament, cap als centres escolars, cap a les persones incapacitades. Amb tot això vam presentar un projecte davant, diguem-ne, del Ministeri i ens van aprovar i ens van declarar d'utilitat pública. Sí, sí. Molt bé, doncs tinc una última pregunta per tu, canviant una mica de tema. Com a president del Club Marítim Torredembarra, com creus que està progressant el tema de les eleccions per la Federació Catalana de Vela? Per on creus que està decantant la cosa? Què preveus pel futur de la Federació Catalana de Vela? La teva opinió, a grans trets. Bueno, la meva opinió és que sempre que hi hagi competència de candidatures serà positiu per la vela, seguríssim. Per què? Perquè això voldrà dir que cada candidat faci una presentació del seu programa, que es podran contrastar programes. Això dona peu també a una sèrie de competència lleal, diguem-ne, de millorar el programa de l'adversari polític i d'alguna manera segur que serà molt millor per la vela, seguríssim. Molt bé, doncs tancarem aquesta entrevista amb aquestes últimes paraules i desitgem que podem sortir a navegar d'aquí una estona, no, Jesús? Sí, moltes gràcies. Hi ha ganes de poder sortir? Sí, perquè jo tinc diguem-ne, tinc una regata que no em va sortir gaire bé perquè, bueno, em vaig volcar per desgràcies de la vida i haig de fer un altre, com a mínim un altre per puntuar. Els patinaires han pogut presenciar que vas volcar amb les fotos que tenim a la web, segurament. Sí, d'una manera molt indiscreta, algú em va fer moltes fotos, sí, sí. Esperem que avui hi hagi més sort i no tornis a volcar. Si no, hi serem allà per fer-te fotos, també. Gràcies, que va ser tu, eh? Gràcies, Jesús. Ens veiem. Adéu.